Com puc veure, els legionaris de la primera fila podien fer un doble atac, o bé atacar per sota o bé atacar per dalt. En tots dos casos, el que fan amb l'espasa, amb el gladius, és punxar, no fan esgrima. En aquest sentit, al contrari del que veiem en moltes pel·lícules, Pagesi ens afirma: als legionaris se'ls ensenyava no a tallar, sinó a donar estocades, és a dir, a punxar amb les espases. Per als romans no només era motiu de burla aquells que lluitaven amb la vora de l'espasa, sinó que constituïen una conquesta fàcil. Un atac amb les vores, encara que es faci amb molta força, rarament mata, perquè les parts vitals del cos estan defensades per ossos i per l'armadura. Contràriament, una estocada, encara que només penetri 2 polzades, és generalment fatal. A més, el cos està cobert quan es dona una estocada i l'adversari rep la punta abans de veure l'espasa. En aquest sentit, també cal tenir en compte la qualitat del ferro de l'època, que feia que si piquessin amb el cantó, fessin esgrima, s'afessin malbé les armes. Els legionaris eren bàsicament efectius, el que buscaven era l'efectivitat, i d'aquesta manera punxant aconseguien derrotar l'enemic. No, pero que aunque lo haga más grande, yo tengo el sumatorio de la definición. Yo lo he hecho. Com els deia, el nivell d'entrenament s'anava incrementant de manera gradual. Segurament el dia a dia de la legió començava amb una parada general, amb passar revista a les tropes. Aleshores, un oficial principal, anomenat Praefectus Castrorum, donava les ordres del dia. Segurament es feia el canvi de guàrdia del campament i després cada legionari feia la tasca que se li havia assignat. Aquestes tasques es feien de manera individual. Coneixem alguns d'aquests treballs gràcies a uns papirs que es van trobar a Egipte que ens parlen d'aquestes feines que es van assignar a un destacament de la Legio III Cirenaica establerta a Egipte a finals del segle I després de Crist. Així com també gràcies a les anomenades tauletes de Vindolanda, que inclouen informació sobre la vida diària a les legions de Britània. Així doncs, a part de l'entrenament que hem vist, de l'entrenament militar, als legionaris també se'ls encarregava tasques com la neteja de latrines, fer d'assistents d'oficials, vigilar els ramats i l'armament, netejar i tenir cura de les termes del campament, anar a comprar menjar, netejar botes, tenir cura dels estandards, fer pràctiques d'artilleria, guàrdies a les trinxeres, escorta dels centurions, patrullar camins, etc. Como ahora más o menos lo maestro. No, si ahora están de foto, pero... Les legions eren una màquina de guerra i per això van construir al llarg de la seva història un seguit de ginys que utilitzaven per conquerir ciutats i fortaleses que semblaven inexpugnables. Un exemple pot ser la rampa que van construir per atacar Masada, que encara avui dia resta bastant intacta. Els enginyers de les legions eren capaços de construir unes torres de salt de més de 30 metres d'alçada. Com vèiem, una de les tasques bàsiques dels legionaris era l'entrenament a tàctiques de combat, com hem vist abans. Sabem que en aquest camp, les pràctiques de l'artilleria, el que els romans anomenaven tormenta, eren també habituals i diàries.
Aquestes armes d'artilleria van ser un invent grec. Com a moltes altres coses, els romans ho van copiar, ja fos dels grecs o d'una altra civilització, i ho van adaptar i ho van imposar a les seves unitats de combat. Aquestes armes d'artilleria feien servir un mateix sistema tècnic, es basen en la tècnica de deducció, i podien diferenciar-se entre les que llançaven pedres, bolos, o projectes metàl·lics que s'anomenaven genèricament balistes, i les que llançaven fletxes anomenades catapultes. Les catapultes petites es deien escorpios. Les legions utilitzaven sovint aquests aparells d'artilleria i normalment cada legió en tenia una 60, entre les lleugeres i les pesades. Les pesades podien llançar pedres de 50 quilos. Què es perseguia amb la utilització d'aquesta artilleria? Es perseguia un triple objectiu. Buscaven, evidentment, causar dany suplementari a la defensa, provocar pèrdues humanes entre l'enemic i també debilitar la seva moral. Imaginin-se vostès el setge d'una fortalesa i estar contínuament rebent càrregues d'artilleria com la que veurem ara mateix. Aquesta és la demostració. Al segle II després de Crist, les legions van perfeccionar les seves armes d'artilleria amb novetats com per exemple l'artilleria mòbil damunt d'un carro i les manobalistes, que és una arma individual d'artilleria, que també està aquí reconstruïda, la poden trobar aquí al campament. A continuació farem una demostració d'una d'aquestes màquines. En aquest cas, evidentment, com posició de seguretat, es llançaran pilotes. Vigilin els espectadors de la part final. El que no podem fer serà una demostració de l'altra màquina per qüestions de seguretat. Sisplau, la gent d'allà al final, si es pot apartar una mica. Perdoneu, pots sortir del capó lateral? Gràcies. Més. Yo salí de cachondeo ya. Recreación histórica digna. Mentre els legionaris que estan fent pràctiques carreguen una segona càrrega que cap de la màquina, els explicarem una mica alguns dels rituals i de les creences religioses que hi havia a les legions romanes. S'han trobat gràcies a un text anomenat Feriale Romano, que és un text trobat al riu Europos, a l'est de l'actual Síria. Aquest document es basa en un calendari festiu de la cos vintena Palmirenorum, que estava quarterada en aquesta ciutat. Escrit en origen a Roma, era enviat a través dels llegats provincials a totes les unitats militars de l'imperi. Un alt percentatge de les cerimònies religioses als campaments estava dedicat al culte a l'emperador i a la família imperial. El culte a Júpiter, a Juno i Minerva, és a dir, la trilogia capitolina, ocupava també un lloc important en les celebracions religioses. Altres déus, com per exemple Mart, Hèrcules, els Dioscurs, també tenien el seu espai. Altres divinitats com Fortuna, Victòria, Virtus i Onos també tenien les seves cerimònies. Què és el que pretenia l'Estat quan organitzava de manera metòdica aquestes celebracions? Doncs el que volien era recordar als legionaris a qui devien la seva vida i també recordar-los les recompenses que obtindrien.
era també, al igual que passava amb la distribució dels campaments, un factor d'estabilitat psicològica, ja que per lluny que es trobés el legionari de casa seva,